Al vídeo anterior parlàvem de la importància de perseverar en català en els usos interpersonals quan trobem barruts que ni tan sols ens deixen acabar la frase. Ara parlarem dels que simulen desconèixer el català, que cada vegada són més freqüents. La majoria dels que diuen que no ens entenen no són conscients, generalment, que no diuen la veritat. Molts parlants de llengües romàniques no saben que poden arribar a entendre el 70% d'una frase en català sense haver-lo estudiat mai. Com és possible? Responc amb una pregunta. Heu vist mai un infant de 18 mesos consultant un diccionari? O un de 12 demanant què vol dir jugar? El mecanisme d'aprenentatge es nodreix de la nostra capacitat d'inferir, o sigui de treure conclusions que desconeixíem a partir de dades conegudes. Per això, quan un infant o un aprenent interessat a dominar la llengua sent una frase de 10 paraules on n'hi ha una que no sap què significa, si ha capit el sentit de tota la frase, ja no s'atura a analitzar-ne les dificultats particulars. Agafo a l'atzar una frase de 20 paraules d'un diari digital. La candidatura de l'exprimer ministre francès s'ha trobat amb un seguit d'obstacles que en dificulten l'elecció. La passo pel traductor de Google i em proposa: la candidatura del ex primer ministro francés se ha encontrado con una serie de obstáculos que dificultan su elección. Només un castellanoparlant de facultats mentals molt limitades, cosa que es detecta a ull nu, no capiria el sentit de tota la frase, encara que trobat sigui molt diferent i seguit presenti diferències remarcables. Doncs, persevereu en català.